Qualsevol impuls, per petit que sembli, sempre provoca un moviment, un canvi, una transformació. A Aigües de Barcelona el nostre gran impuls és l'aigua. L'aigua de qualitat i saludable que fem arribar a més de 3 milions de persones de 23 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona. L'aigua que dona feina a més de 1.100 professionals. L'aigua que potabilitzem, distribuïm, sanegem i regenerem a través de les nostres 6 estacions de tractament d'aigua potable i 7 plantes depuradores. L'aigua que, en els nostres més de 150 anys d'història, continuem cuidant i preservant, sent molt conscients que gestionem un bé essencial i escàs. Cada gota ens mou i ens motiva, no només per fer arribar una aigua de qualitat i saludable a casa teva, sinó per generar nous impulsos positius que canviïn el futur. Cada dia treballem per les persones, les ciutats i el medi. Per això, impulsem noves oportunitats, apoderament i fomentem l'ocupabilitat de les persones que més ho necessiten, com el Chejo, la Josna, la Thais i en Fran. Transformem les ciutats perquè siguin més intel·ligents, resilients i humanes. Pel Mukhtar, per la Tània, pels bessons Max i Pol i pel Juanjo. Promovem l'economia circular i la sostenibilitat local per combatre l'emergència climàtica i per preservar la biodiversitat del nostre entorn més proper. Som persones que volem transformar el nostre món. Tenim un propòsit clar. Amb l'impuls de l'aigua, canviem el futur. Treballem per a les persones fent de les ciutats un millor lloc per viure.